La Fallera Mayor Ainhoa Sabiña y Aragón. Fallera Mayor Infantil Nayara Pelegrí y Martínez. Presidente Infantil David Escribuela y Argente. Esta falla ha conseguido en la falla gran el premio cinqué de sección segona. Falla infantil, premio tercer sección segona. Mejor ninot infantil sección segona. Tercer clasificat campeonat faller parchís. Segon clasificat campeonat faller póker. El lema de la falla gran, un passeig per Cullera. Artista Vicent Piera. Lema falla infantil La Mar. Artista Quique Tour. Veiem a la Fallera Major Infantil i al seu president Nayara Pelegrí i Martínez i el seu president David Escribuela i Argente. Esta comissió té com a presidenta a Carolina Pineda i Gómez. La seua fallera major és Ainhoa Sabiña i Aragó. Fallera major infantil Nayara Pelegrí i Martínez. President infantil David Escribuela i Argente. Esta comissió ha obtingut en la falla gran que du per lema un passeig per Cullera de l'artista Vicent Piera, premi cinqué, secció segona. Falla infantil, amb el lema La Mar, artista Quique Tour, premi tercer, secció segona. Millor ninot infantil, secció segona. Tercer classificat, campionat faller parxís. Segon classificat, campionat faller pòquer. La Fallera Major Infantil Nayara Pelegrí i Martínez, acompanyada del president infantil David Escribuela i Argente, fan la seva ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. I ja està dins d'estos jardins del mercat la Fallera Major Ainhoa Sabiña i Aragó, acompanyada per la seva presidenta Carolina Pineda i Gómez. Esta comissió ha obtingut en la falla gran el premi cinqué de secció segona. En la falla infantil, premi tercer secció segona. Millor ninot infantil, secció segona. Tercer classificat, campionat faller parxís. I segon classificat, campionat faller pòquer. Puja a l'escalinata d'esta ofrena la Fallera Major Ainhoa Sabiña i Aragó. La Fallera Major Ainhoa Sabiña i Aragó, acompanyada de la seva presidenta Carolina Pineda i Gómez, fa entrega de la seva ofrena a la nostra patrona, la Mare de Déu del Castell. Fa entrada en estos jardins del mercat la falla Boulevard, amb el monument gran que té com a lema a la plaça del poble de l'artista Joan Simó i Arlandis. La falla infantil té com a lema Deixa la pluja caure, de l'artista Joan Simó i Arlandis. És la presidenta d'esta comissió de la Falla Boulevard, Susan Costa i Salieto. Fallera Major, Sílvia Giner i Albiach. Fallera Major Infantil, Carla González i Torrijo. Esta comissió ha obtès
en la Falla Gran, el Premi Quart Secció Segona. En la Falla Infantil, Premi Segon Secció Segona. I també el Premi al Millor Ninot Secció Segona de les Falles Grans. Està entrant la comissió de la Falla Boulevard amb la seva falla gran que porta com a lema a la plaça del poble de l'artista Joan Simó i Arlandis. Falla infantil amb el lema Deixa la pluja caure de l'artista Joan Simó i Arlandis. És la seva presidenta Susan Costa i Salieto. Fallera major Sílvia Giner i Albiach. Fallera Major Infantil, Carla González i Torrijo. Esta comissió ha obtès en la Falla Gran el Premi Quart Secció Segona. Falla Infantil, Premi Segon Secció Segona. I també el Premi al Millor Ninot en la Secció Segona de Falles Grans. La Fallera Major, Sílvia Giner i Albiach, es disposa a fer l'ofrena acompanyada de la seva presidenta, Susan Costa i Salieto. Des jardins del mercat, l'entrada de la comissió Falla Júquer. És el seu president David Ferrer i Sánchez. La Falla Gran té com a lema Els dimonis de la nit, artista Alfredo Bayona. La Falla Infantil té com a lema Cullera Tours, artista Noel Herbàs i García. Esta comissió ha obtès en la Falla Gran el Premi Tercer Secció Segona. En la Falla Infantil, Premi Primer Secció Segona i Premi Teixi i Gràcia. Continua fent l'entrada en els jardins del mercat per a fer la seva ofrena a la Mare de Déu del Castell, la comissió de la Falla Júquer. Esta comissió, presidida per David Ferrer i Sánchez, en la Falla Gran té el lema Els dimonis de la nit, artista Alfredo Bayona. Falla Infantil, lema Cullera Tours, artista Noel Herbàs i García. Esta comissió ha obtès els premis en la Falla Gran Premi Tercer Secció Segona, Falla Infantil, Premi Primer Secció Segona i Premi d'Enginy i Gràcia. Continuen fent l'entrada als jardins del mercat la comissió Falla Júquer, presidida per David Ferrer i Sánchez. Esta falla, que en la Falla Gran té el lema Els dimonis de la nit, artista Alfredo Bayona. Falla Infantil, lema Cullera Tours, artista Noel Herbàs i García. Esta comissió ha obtès en la Falla Gran el Premi Tercer Secció Segona. Falla Infantil, Premi Primer Secció Segona i Premi d'Enginy i Gràcia.
Veiem en estos moments al president de la Falla Júquer, David Ferrer i Sánchez, que acudís a fer la seva ofrena acompanyat de tota esta comissió de la Falla Júquer. Comissió que ha obtès en la Falla Gran el Premi Tercer Secció Segona, Falla Infantil, Premi Primer Secció Segona i Premi d'Enginy i Gràcia. Està fent l'entrada als jardins del mercat la comissió Falla Plaça Alboraya. És el seu president, Francisco Recio i Porro. En la Falla Gran és el lema Regne de Pastaquistán. Artista Rafa, Cheli i Collado. Falla Infantil, una de vikingos. Artista Rafa, Cheli i Collado. Esta falla obtés en la Falla Gran Premi Segon, Secció Segona. Falla Infantil, Premi Quart, Secció Segona. Fallera Major, Rosana Garrigós i Todos Santos. Segon classificat al campionat Faller Enigma. Tercer premi al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Falla Plaça Alboraya. President Francisco Recio i Porro. Fallera Major Rosana Garrigós i Todos Santos. Lema Falla Gran. Regne de Pastaquistán. Artista Rafa, Cheli i Collado. Falla Infantil. Lema Una de vikingos. Artista Rafa, Cheli i Collado. Falla Gran, Premi Segon, Secció Segona. Falla Infantil, Premi Quart, Secció Segona. Segon classificat, Campionat Faller d'Arts. Guanyador, Campionat Faller Parxís. Tercer classificat, Campionat Faller Enigma. Tercer premi, concurs col·lectiu de paelles, Junta Local Fallera de Cullera. En estos moments fa la seva entrada als jardins del mercat la seva fallera major, Rosana Garrigós i Todos Santos, acompanyada del seu president Francisco Recio i Porro. Premis obtinguts d'esta comissió. Falla Gran, Premi Segon, Secció Segona. Falla Infantil, Premi Quart, Secció Segona. Segon classificat, Campionat Faller de Darts. Guanyador del Campionat Faller de Parxís. Tercer classificat, al Campionat Faller d'Enigma. Tercer premi, al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Puja les escales per a fer la seva ofrena a la fallera major Rosana Garrigós i Todos Santos, acompanyada per el seu president Francisco Recio i Porro. Thank you.
Ya a la altura de la font de estos jardins del mercat podem veure l'estandard de la falla El Canet. President Joan Roig i Peiró, fallera major Dúnia Gil i Bou, fallera major infantil Carla Franco i González. La falla gran té com a lema Informació a la carta. Artista Xavier Turi Ortiz. Falla infantil, lema Retalls de 40 anys. Artista Arturo Benaventi Pérez. Esta comissió ha obtingut els premis en la falla gran, primer premi secció segona i premi d'enginy i gràcia. Falla infantil, premi quart secció primera. Segon premi del concurs de llibres de falla. Guanyador del concurs d'articles de llibres de falla. Llibre guanyador del quart premi Conselleria de Cultura a l'Ús i Promoció del Valencià. Primer premi al concurs per a la promoció del valencià de la Junta Local Fallera de Cullera. La fallera major infantil Carla Franco i González de la falla El Canet es disposa a fer la ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. Continua fent entrada als jardins del mercat la falla El Canet. President Joan Roig i Peiró. Fallera major Dúnia Gil i Bou. Fallera major infantil Carla Franco i González. Esta comissió ha obtès en la falla gran primer premi secció segona i premi d'enginy i gràcia. En la falla infantil, premi quart secció primera. Segon premi del concurs de llibres de falla. Guanyador del concurs d'articles de llibres de falla. Llibre guanyador del quart premi de la Conselleria de Cultura a l'Ús i Promoció del Valencià. Primer premi al concurs per a la promoció del valencià de la Junta Local Fallera de Cullera. Fa l'entrada als jardins del mercat la fallera major de la falla El Canet, Dúnia Gil i Bou, acompanyada del seu president Joan Roig i Peiró. Falla El Canet. Lema de la falla gran, informació a la carta. Artista Xavier Turi Ortiz. Falla infantil, lema Retalls de 40 anys. Artista Arturo Benaventi Pérez. El president d'esta comissió Falla El Canet és Joan Roig i Peiró. Fallera major Dúnia Gil i Bou. Fallera major infantil Carla Franco i González. Esta comissió ha obtès en la falla gran el primer premi secció segona i premi d'enginy i gràcia. En la falla infantil, premi quart secció primera. Segon premi del concurs de llibres de falla. Guanyador del concurs d'articles de llibres de falla. Llibre guanyador del quart premi de la Conselleria de Cultura a l'Ús i Promoció del Valencià. Primer premi al concurs per a la promoció del valencià de la Junta Local Fallera de Cullera. Dúnia Gil i Bou puja a l'escala per a fer l'ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. Darrere, la comissió de la Falla del Canet, presidida per Joan Roig i Peiró. La fallera major del Canet, Dúnia Gil i Bou, fa la seva ofrena a la patrona de Cullera.
Ya tenéis una aplauso de escala a la falla del Raconet. Es la segua presidenta Fanny Criado y Ripoll. El lema de la falla gran de la falla del Raconet es el Jocs de la Vida. Artista Vicent Montagut y Montseny. Falla infantil, lema Moset a Moset, viajem pel món. Artista Joan Simó y Atlantis. Esta falla a ustedes es de buen premio. Falla gran, premi 6è, secció primera. Falla infantil, premi 5è, secció segona. Premi a la millor actriz de repartiment al concurs de teatre en valencià de la Junta Local Fallera de Cullera, Ciutat de Cullera, a Encarna Sant Fèlix. Tercer classificat, Campionat Faller Truc. Segon classificat, al Campionat Faller de Parxís. Segon classificat, al Campionat Faller Enigma Infantil. Guanyador del Campionat Faller Enigma. Falla el Raconet. Es la segua presidenta Fanny Criado y Ripoll. Esta falla obtés en la falla gran el premi 6è, secció primera. Falla infantil, premi 5è, secció segona. Premi a la millor actriu de repartiment al concurs de teatre en valencià de la Junta Local Fallera de Cullera, Ciutat de Cullera, a Encarna Sant Fèlix. Tercer classificat al Campionat Faller de Truc. Segon classificat al Campionat Faller de Parxís. Segon classificat al Campionat Faller Enigma Infantil. I guanyador del Campionat Faller Enigma. Continua omplint estos jardins del mercat per a fer l'ofrena a la patrona de Cullera, la falla el Raconet. És la seua presidenta Fanny Criado i Ripoll. El lema de la falla gran és Jocs de la Vida. Artista Vicent Montagut i Montseny. Lema infantil, Moset a Moset, viatgem pel món. Artista Joan Simó i Arlandis. Esta falla obtés en la falla gran el premi 6è, secció primera. En la falla infantil, premi 5è, secció segona. Premi a la millor actriu de repartiment al concurs de teatre en valencià de la Junta Local Fallera de Cullera, Ciutat de Cullera, a Encarna Sant Fèlix. Tercer classificat al Campionat Faller de Truc. Segon classificat al Campionat Faller de Parxís. Segon classificat al Campionat Faller Enigma Infantil i guanyador del Campionat Faller Enigma. Rei en Jaume I. És el seu president, José Luis
Carles y Tamarit. La seua fallera mayor, Andrea Muñoz y Fuster. El presidente infantil, Emma Falcó y Escribá. No, es la fallera mayor infantil, Emma Falcó y Escribá. El presidente infantil, Iván Garrigós y Ruano. Esta comisión té el lema en la falla gran, a fer la mà. Artista, Jorge, Gil y Sapiña. Falla infantil, lema, cantem a la natura. Artista, Jorge, Gil y Sapiña. Esta comisión obtés en la falla gran el premi cinqué sección primera. En la falla infantil, premi cinqué sección primera. Premi al millor ninot de la secció primera en falles grans. Tercer classificat al campionat faller de pic i maneta. Tenim ja sí al president infantil i a la fallera major de la falla rei en Jaume I. President infantil Ivan Garrigós i Ruano. Fallera major infantil Emma Falcó i Escrivà. El presidente infantil Iván Garrigós y Ruano y la fallera mayor infantil Emma Falcó y Escribá es disposen a ofrenar a la nuestra patrona. Ya dins de estos jardins del mercat tenim a la fallera major de la falla rei en Jaume I, Andrea Muñoz i Fuster. Falla rei en Jaume I. President, José Luis, Carles i Tamarit. Fallera major, Andrea Muñoz i Fuster. President infantil, Iván Garrigós i Ruano. Fallera major infantil, Emma Falcó i Escrivà. Esta comissió obtés en la falla gran el premi cinquè secció primera. Falla infantil, premi cinquè secció primera. Premi al millor ninot de la secció primera en falles grans. Tercer classificat al campionat faller de pic i maneta. Podem veure al peu d'escala a la fallera major de la falla rei en Jaume I, Andrea Muñoz i Fuster. Al seu darrere està el president de la falla rei en Jaume I, José Luis, Carles i Tamarit. La fallera major de la falla rei en Jaume I, Andrea Muñoz i Fuster, es disposa a fer l'ofrena floral a la Mare de Déu del Castell de Cullera, acompanyada de tota la seva comissió presidida per José Luis, Carles i Tamarit. Plaça d'Espanya. És el seu president José Vicente García i Canet.
la segua fallera mayor, Laura Serra y Bertrán. Fallera mayor infantil, Cristina Mascarell y Serra. Presidente infantil, Derek Bertomeu y Roldán. Esta comissió és en la Falla Gran, Premi Quart, Secció Primera i Premi d'Enginy i Gràcia. En la Falla Infantil, Premi Tercer, Secció Primera. Premi al millor ninot, Secció Primera de Falles Infantil. Tercer classificat al Campionat Faller del Dominó. Premi a la millor paella al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. En estos moments, el president infantil Derek Bertomeu i Roldán i la fallera major infantil Cristina Mascarell i Serra pugen per aquestes escales per a fer l'ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. Fa l'entrada als jardins del mercat la fallera major de la plaça d'Espanya, Laura Serra i Bertrán. Acompanyada de tota la seva comissió, esta falla de la plaça d'Espanya presidida per José Vicente García i Canet. És la seva fallera major, Laura Serra i Bertrán. Fallera major infantil, Cristina Mascarell i Serra. President infantil, Derek Bertomeu i Roldán. Esta comissió ha obtès els premis en la Palla Gran, Premi Quart, Secció Primera i Premi d'Enginy i Gràcia. Falla infantil, Premi Tercer, Secció Primera. Premi al millor ninot de la Secció Primera de Falles Infantils. Tercer classificat al Campionat Faller de Dominó. Premi a la millor paella al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Falla Gran, lema, Embruixos de Lluna. Artista, Juan Carlos Donet i García. Falla Infantil, lema, El Reis de la Casa. Artista, Aitor Lizaga y Rubio. La fallera mayor de la plaza, Falla Plaza de España, Laura Serra y Bertrán, en estos momentos, fa la ofrena a la Mare de Déu del de Cullera. I aquests músics que sempre acompanyen a la festa fallera. Faig un recordatori que el president de la Falla Plaça d'Espanya
no es José Vicente, es José Enrique García y Canet. Ya tenemos a la Comisión Infantil de la Falla Plaza del Mongrell, a mitad Jardins del Mercado. Falla Plaza Mongrell, president José Vicente López i Calatayud, fallera major Letícia Ripoll i Bodí, fallera major infantil Daniela García i Olivert, president infantil Adrián Pelegrí i Ballester, falla gran lema Els Paradisos, artista Fernando Llopis i Torres, falla infantil lema Les dues cares de Super Mario, artista Arturo Benavent i Pérez. Esta comissió ha obtès en la falla gran Premi Tercer, Secció Primera. En la falla infantil, Premi Sisè, Secció Primera. I ja tenim als peus d'escala a la fallera major infantil Daniela García i Olivert i al president infantil Adrián Pelegrí i Ballester. La falla Plaça del Mongrell lluís un crespó negre al seu estandard en memòria de Julián Alcañiz i Sáez, el primer president d'aquesta comissió. En estos moments, la fallera major infantil Daniela García i Olivert i el president infantil Adrián Pelegrí i Ballester de la falla Plaça Mongrell fan entrega de la seva ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. I este calodet faller que està convertint-se en pluja. I continua entrant en els jardins del mercat la comissió Falla Plaça Mongrell, presidida per José Vicente López i Calatayud. Fallera major, Letícia Ripoll i Bodí. Fallera major infantil, Daniela García i Olivert. President infantil, Adrián Pelegrí i Ballester. Esta comissió ha obtès en la falla gran el Premi Tercer, Secció Primera. En la falla infantil, Premi Sisè, Secció Primera. Esta comissió ha volgut retre homenatge al que fou el primer president d'esta comissió, Comissió Falla Plaça del Mongrell, Julián Alcañiz i Sáez. I a punt de pujar esta escalinata per a fer l'ofrena a la Mare de Déu del Castell tenim a la fallera major de la Falla Plaça Mongrell, Letícia Ripoll i Bodí. Acompanyada, com no, de tota la comissió presidida per José Vicente López i Calatayud. Ha sigut dir lo del caloret i parar de ploure.
Williams, la fallera mayor de la falla Plaza Mongrell, Letícia Ripoll i Bodí, fa entrega de la seua ofrena a la Mare de Déu del Castell de Cullera. En compañía del seu president, José Vicente López i Calatayud. Escalinata tenim a la Comissió Infantil de la Falla del Port. Falla del Port. Lema de la Falla Gran, Port West. Artista Alfred Bayona i Calatayud. Lema Falla Infantil, El Meravellós Somni d'Alícia. Artista Xavier Turi Ortiz. Falla del Port. President Freddy, Juan i Marín. Esta comissió obté en la Falla Gran el Premi Segon Secció Primera. En la Falla Infantil, Premi Segon Secció Primera. Guanyador del Campionat Faller de Darts. Guanyador del Campionat Faller de Tenis Taula. Premi a la millor decoració al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Segon premi al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local de Falles de Cullera. Tenim ja dins del Jardí dels Mercats el president de la Falla del Port, Freddy, Juan i Marín. Esta comissió ha obtès en la Falla Gran premi segon de la secció primera. En la Falla Infantil, Premi Segon, Secció Primera. Guanyador del Campionat Faller de Darts. Guanyador del Campionat Faller de Tenis Taula. Premi a la millor decoració del concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Segon premi del concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. Tota la comissió de la Falla del Port, presidida per Freddy, Juan i Marín.
comissió que aptés en la falla gran el premi segon secció primera. En la falla infantil, premi segon secció primera. Guanyador del campionat faller de darts. Guanyador del campionat faller de tenis taula. Premi a la millor decoració al concurs col·lectiu de paelles de la Junta Local Fallera de Cullera. I segon premi al concurs col·lectiu de paelles a la Junta Local Fallera de Cullera. Mari Carmen, Camacho y Olcina. Falla la Vega. President Juan Vicente Alberola y Riera. Fallera Mayor Rocío Aragó y Navarrete. Fallera Mayor Infantil Mireia Marí y Bercher. Esta falla obtés en la falla gran primer premi secció primera. En la falla infantil, primer premi, secció primera i premi d'enginy i gràcia. També ha sigut el segon classificat al campionat faller de pic i maneta. Segon classificat al campionat faller de bàsquet. Tercer classificat al campionat faller de tenis taula. Guanyador del campionat faller de futbol sala femení. Segon classificat al campionat faller futbol sala masculí i guanyador del campionat faller de truc. Del mercat, la fallera major de la falla la Vega, Rocío Aragó i Navarrete, acompanyada per tota esta gran comissió, presidida per Juan Vicente Alberola i Riera. És la seva fallera major infantil, Mireia Marí Bercher. Esta comissió ha obtès en la falla gran el primer premi secció primera. En la falla infantil, primer premi, secció primera i premi d'enginy i gràcia.
según clasificat al campionat faller de pic i maneta, según clasificat al campionat faller de bàsquet, tercer clasificat al campionat faller de tenis taula, guanyador del campionat faller de futbol sala femení, según clasificat al campionat faller de futbol sala masculí, guanyador del campionat faller de truc. Falla la Vega. President Juan Vicente Alberola i Riera. Fallera major Rocío Aragó y Navarrete. Fallera mayor infantil, Mireia Marí Bercher. Esta comisión optes en la falla gran, el primer premi sección primera. En la falla infantil, primer premi sección primera y premi de enginy y gracia. Es el segundo clasificado al campeonat faller de pic y maneta. Segundo clasificado al campeonat faller de básquet. Tercer clasificat al campionat faller de tenis taula, guanyador del campionat faller de futbol sala femení, segon clasificat al campionat faller de futbol sala masculí i guanyador del campionat faller de truc. Podem veure ja a la fallera major de la falla La Vega, Rocío Aragó i Navarrete, a peu d'escala, per a frenar a la Mare de Déu del Castell de Cullera. Al seu darrere està el seu president, Juan Vicente Alberola i Riera, i al seu costat la seva presidenta d'honor. Falla la Vega, president Juan Vicente Alberola i Riera, fallera major Rocío Aragó i Navarrete, fallera major infantil Mireia Marí i Bercher. Rocío Aragó i Navarrete fa entrega de la seva ofrena floral per a la patrona del nostre poble. Acompanyada del seu president Juan Vicente Alberola i Riera i de tota la comissió de la Falla La Vega.